I a tothom, presentem aquesta COP. He comentat en Pablo que no és ben bé, el títol no és selecció de recursos humans a les oficines de turisme, sinó que bueno, no, la van presentar, era el 2016, el van fer la proposta de fer una gestió dels recursos humans a les oficines de turisme. Que passa que abans de la selecció hem considerat que primer hi ha d'haver un marc regulador pel que fa en els llocs de treball i a les convocatòries. I bueno, l'objectiu de fer aquesta COP ha sigut doncs, l'objectiu és oferir un servei de qualitat a través d'una bona gestió dels recursos humans a les oficines de turisme, perquè ens n'hem donat compte de que hi havia moltes diferències del tipus de convocatòria. Hi ha llocs, hi ha destinacions turístiques que, o sigui, a la convocatòria te demanen només el graduat escolar, vale? I després, clar, ja, la qualitat no és la mateixa. Si existeixen uns estudis de turisme per part de les facultats de turisme i dels, de la formació professional, entenem que s'ha de demanar doncs, aquesta especialitat. Vale? Per això és el motiu, perquè primer farem aquest. Després, més endavant, si tenim oportunitat de fer un altre cop, continuaríem. Vale? Després, bueno, per realitzar aquesta COP hem fet una sèrie d'accions i la primera, a part de participar nosaltres, en Gerard Franc, que treballa a l'oficina de turisme de Girona. Ai, Gerard Pagès, sí, és que en Franc era un altre que tenia. Ell està contractat per part de l'Ajuntament de Girona i la Maria Faura per part de la Generalitat, perquè l'oficina és conjunta, per això des de l'oficina de Girona podem palpar, o sigui, aquest tipus de problemàtica, perquè l'Ajuntament fa un tipus de convocatòria, la Generalitat en fa un altre. És per això, vull dir que facilitaria molt les coses de gestió dels recursos humans si tothom n'és a la una i es respectessin doncs, les formacions. A la primera part ja ha treballat molta part de les oficines de turisme de Catalunya perquè vam enviar enquestes a totes les oficines. Potser algunes no ho han rebut perquè els correus no estaven actualitzats, però bueno, primer hem fet una enquesta doncs, sobre aquest tipus doncs, de definició de llocs de treball i el tipus de convocatòries. I la segona part ha sigut una revisió de l'actual decret, que va ser el 2014 que es va fer, que després ja exposarem també la part que no estem, o sigui, que fa que no es compleixi l'objectiu aquest. També hem estat mirant regulacions d'altres comunitats autònomes. Vam entrevistar el degà de la Facultat de Turisme de Girona, el doctor Quim Major, i bueno, després hem fet unes propostes. Començarà en Gerard, que ha fet tot el tema de les enquestes. Bé, doncs en primer lloc explicarem la situació actual dels recursos humans a les oficines de turisme a la xarxa. Per fer-ho vam enviar una enquesta, vam elaborar una enquesta de 8 preguntes. 3 d'elles eren en referència a les categories professionals i les altres 5 en referència a les convocatòries de personal. Aquesta enquesta la vam distribuir a través de Google Drive, que a totes, pràcticament totes les oficines de turisme de la xarxa. No sabem si van arribar a totes les oficines que vam posar, però el cas és que hem tingut un nivell de resposta força elevat, un 42%, que això són un total de 80 respostes, així que moltes gràcies a tots els que heu respost. I bé, les dades que ara us presentarem es basen en aquestes 80 respostes, que són els resultats que hem obtingut sobre aquesta situació actual. Es veu una mica malament. Ho veieu bé? Sí. Bueno, el format s'ha canviat una mica. Sí. Si no posem el PDF, bueno, és igual. Bé, en referència a les primeres 3 preguntes sobre les categories de professionals, veiem que aproximadament la meitat de les oficines de turisme tenen una definició específica per a cada lloc de treball i l'altra meitat no. Després, que hi ha més personal de les oficines de turisme que considera que les tasques que desenvolupen no s'adequen al seu lloc de treball, que no pas al contrari. I en referència a la categoria laboral, veiem que gairebé la meitat del personal de les oficines de turisme ens van respondre tenen la categoria d'auxiliar administratiu, seguit de cos de gestió. Llavors, seguint amb aquesta línia, en referència a les convocatòries, també veiem que gairebé totes les que es fan són per tenir categoria d'auxiliar administratiu, tenim més de la meitat dels casos.
perdó, la, sí, la majoria dels casos. I no obstant això, el requisit essencial per poder accedir en referència a formació és que s'ha de tenir gairebé en tots els, en la meitat dels casos, el grau o diplomatura. Llavors també veiem, no obstant això, que en més d'un quart de les convocatòries de personal només s'exigeix el graduat escolar, l'ESO, i que per tant no requereix una formació específica en l'àmbit del turisme. En referència als idiomes, en la pràctica totalitat de les oficines de turisme de la xarxa que ens han respost, diuen que el requisit també un dels requisits essencials per a les convocatòries és tenir nivell, saber anglès i francès. Llavors, tenint en compte que les convocatòries són per a categoria d'auxiliar administratiu, veiem que es demana un nivell de formació força alt per una categoria molt baixa. No obstant això, veiem que la meitat de les oficines de turisme consideren que els requisits que es demanen a les convocatòries s'adequen a la categoria laboral, però hi ha més d'un terç que no ho considera així. I finalment, en referència a les contractacions temporals per a altres mitjans, veiem que en la majoria dels casos són convocatòries temporals seguits de plans d'ocupació. Bueno, això són les conclusions que he anat dient. Si us voleu mirar amb més calma, ja us ho passarem. Llavors, mirant la regulació dels recursos humans de les oficines de turisme aquí a Catalunya, el decret que ho regula aquí és el 66 del 2014. Només hi ha un apartat petit que explica que a les oficines de turisme, segons la categoria, hi ha d'haver un personal qualificat d'una manera o d'una altra. Hi ha les tres categories. La segona i tercera categoria només demana dues llengües estrangeres i almenys una d'aquestes persones ha de disposar del cicle de formació professional o el grau de turisme o equivalent. Quan passes a la de primera categoria, desapareix el tema de formació, se sobreentén que ha de ser la segona i tercera categoria, però no ho especifica, i es garanteix que l'atenció al públic amb tres llengües estrangeres, a més de les dues cooficials. S'ha de tenir en compte que només parla d'una persona que ha de tenir titulació. Si aquella persona està de vacances o el torn no li toca, no sabem qui queda allà. Amb les altres comunitats autònomes hem estat mirant la legislació i només hem trobat Extremadura, que sí que exigeix una titulació específica. Parla de persona responsable que ha de tenir la diplomatura o el grau en turisme, i la resta de personal també diplomatura, grau en turisme o titulació específica en turisme. I llengües estrangeres sí, només s'exigeix a l'anglès. Les altres comunitats autònomes ja les hem posat totes juntes perquè no n'hi ha cap que especifiqui la titulació. Per exemple, hem buscat una mica les comunitats que tenien una mica més d'interès turístic. El País Basc només posa que personal suficient amb formació adequada, no especifica ni quan és quin nombre de personal és suficient ni quina formació és l'adequada. A València només diu que personal qualificat. De fet, no hem trobat ni una normativa específica, un decret o una norma, que és com una mena de requisits per accedir a la xarxa d'oficines. Altres comunitats autònomes, Castella-La Manxa, doncs igual. Diu que sí, que el cap d'oficina ha de tenir com a mínim llicenciatura o tècnic superior, la resta de personal, educació secundària i idiomes castellà i anglès. Aragó, igual, personal suficient i formació i llengües estrangeres, però no dona valor a les titulacions que en aquests moments hi ha de turisme. I la resta de comunitats autònomes no hem trobat que hi hagués una normativa específica sobre aquest tema de recursos humans. Després, bueno, hi ha les aportacions del sector acadèmic, que en aquest cas ja ho he dit abans, que vam parlar amb el degà de la Facultat de Turisme de Girona, i després també es va mirar el decret que ha fet esment la Maria,
i en l'apartat aquest, clar, ell diu que no dignifiquen els estudis ni de turisme, ni del grau, ni de formació professional, perquè clar, només diu que és una persona de totes, de tot l'equip de l'oficina que ha de tenir, que ha de complir amb aquest requisit. Després ell deia també que es podria fer un tipus d'organigrama amb les oficines de turisme, que clar, ell deia que ell considera que hi hagi un director, després que hi hagi un coordinador, personal de gestió que serien els que tinguessin el grau de turisme i el personal base que fossin els del grau superior d'FP. Clar, això de que hi hagi director i coordinador, nosaltres pensàvem que era més aviat per oficines doncs, de destinacions grans, no sé, o que tinguessin, per exemple, una oficina principal i diversos punts d'atenció turística. Sí. Clar, la piràmide més normal és la que hi hagi informadors d'AFP, l'altre del cos de gestió i un responsable. Clar que després aquí hi ha un problema, que quan se'n va el responsable de vacances, bueno, ho designa un dels informadors doncs, que hi té més confiança. No? I per oficines petites, que hi és, perquè ens hem trobat també bueno, experiència a vegades amb projectes que hem portat de pràctiques, doncs que hi ha oficines molt petites que, per exemple, no detecten dades, que quan els demanes dades de la destinació, clar, només hi ha una persona que se'n cuida, o dues, però que no són professionals de turisme, o sigui, no tenen formació en turisme. I a vegades allò, el tema estadístiques, perfil del turisme, del turista, doncs és difícil aconseguir dades. Creiem que encara que siguin destinacions petites, el que han de fer és posar algun tècnic professional per dinamitzar el territori. Sobretot aquests territoris petits que no estan... Encara vull dir que falta fer feina. I les propostes, bueno, el que proposem és que hi hagi unes categories professionals que s'adecuïn als estudis, o sigui, que hi hagi una normativa marc, no?, per la xarxa d'oficines de turisme que obligui, no?, a les oficines que vulguin entrar a la xarxa doncs, que se demanin aquests requisits. I després també hi ha creació de categories professionals, que ara mateix no n'hi ha. Vull dir, es demana auxiliar o, bueno, ja ho hem vist abans amb les enquestes. I després les convocatòries, doncs també que hi hagi un marc regulador, que la convocatòria doncs, siguin sempre que es demanin els mateixos requisits. Ho dèiem, com he dit al principi, per estalviar-nos a feina, no?, a l'hora de gestionar a vegades doncs, els recursos humans. I bueno, comentar-vos també que les destinacions, no?, per estar ben posicionades i oferir doncs, un valor afegit, convé doncs, els recursos humans i les oficines de turisme és molt important per fidelitzar doncs, a la gent que va a la destinació i donar doncs, un servei de qualitat. Ja està. Ja estem. La COP... Nosaltres teníem l'intenció de continuar. No està posada en la proposta de COPS perquè bueno, ens va arribar el mail tard, però que si algú es vol apuntar, doncs continuaríem, perquè creiem que la gestió dels recursos humans és una de les coses més importants a l'oficina de turisme. Bueno, és el que porta més problemes, a vegades, però bueno, es tracta doncs, de solucionar-los d'una manera o d'una altra. Vull dir que ja ho sabeu, que si esteu oberts a apuntar-vos, nosaltres continuarem.